Avui parlarem de natura i de muntanya. I ho farem amb el fundador de l'Agrupació de Defensa Forestal de Terrassa i dels Voluntaris Forestals de Terrassa. El nostre convidat d'avui va ser president del Centre Excursionista de Terrassa als anys 80 i té a la seva esquena un llarg currículum d'expedicions de muntanya i d'escalada. Parlem amb Jaume Galofre, recentment guardonat amb la medalla de la ciutat. Senyor Jaume Galofre, què tal, com estem? Bé, de moment estem bé. Bueno, esperem que segueixi estant bé. Escolta, avui parlarem de muntanya i d'excursionisme, que és el seu gran bagatge que té al darrere. Abans de parlar de la medalla que va rebre fa uns dies, ens ha portat aquí tota una mena de bodegó muntanyenc, d'escalada. Pel que veiem són elements molt antics, no són els que es porten ara. Expliqui'ns en algun, si n'hi ha algun que li tingui algun especial devoció, algun que sigui antic, algun que li tingui un carinyo especial. Bé, diria que de carinyo... Tots, no? Té tots. Tots. Com tu has dit, i això ja és material antic, ara ja no s'usa, hi ha unes noves tècniques, però en aquells temps dels anys 60, això era el material que es necessitava per enfilar-te per les parets. Era de moltes maneres molt rudimentari, però que ben posat i ben tractat assolíem moltes fites. Aquests pràcticament són d'escalada amb roca, no? Llavors hi ha també escalada amb gel, que és un altre tipus de material, i altres elements que podies fer escalades amb gel. No? Ha canviat molt? Què ha canviat? El material, la forma, el pes? Què és el que ha canviat? Sí, ha canviat tot. Molt. Això ho he portat perquè va ser els començaments, com deia abans, de l'any 60. Això podríem dir de l'any 60 fins al 80. No? Llavors van començar a sortir d'altres materials molt més lleugers i molt més polivalents. Te'n podies afiar molt més. I llavors l'escalada, ara parlem d'escalada, doncs va donar un cop important que ara es fan coses que abans eren impensables. No? Clar, estem parlant de material en principi petit, aquests mosquetons són petits, però clar, aquests que tenim aquí són de ferro. M'imagino que agafant-ne un és igual de ferro que d'alumini gairebé, però quan em portes la motxilla carregada, aquí és on es deu notar la diferència. La diferència és brutal, però llavors no hi havia res més. Hi havia aquests. Mm. Clar, això limitava també les dificultats de les escalades, que fossin més minces, i també no podies arribar en llocs que ara s'han superat olímpicament, no? Però bueno, la vida va començar així, més enrere encara, i hem anat fent camí amb aquest material. I algun d'aquests elements ja no es fa servir? A banda del pes i del material, hi ha algun tipus d'aquests, per exemple, això d'aquí que tenim? Bueno, això encara es fa servir? Això es fa servir, però ja és fet d'una altra manera, no? Això amb parets molt llises, amb poques esquerdes i això, doncs, posàvem amb uns borins, borinàvem la roca i posàvem aquest ferro i llavors aquí penjàvem el mosquetó, no? Aquest era el camí. Ara això sí que pràcticament ja ha desaparegut. Però sí. Abans ens obria el camí, això tan petitonet. Ai, digue, què més? Després hi ha els estreps, que amb parets molt dretes, que no hi ha rugositats i això, llavors amb això... Posàvem el mosquetó aquí, desplegàvem amb l'estrep. Clar, això quants anys fa quan es fa servir? Això... No, això es fa servir. Això encara funciona així. Les escalades baumades, això encara es fa servir. Això ho penges amb un ferro que hi ha a la paret i llavors
et poses aquests glaons i vas superant a poc a poc fins arribar al final de l'escalada. Això és un element, aquest encara està d'actualitat, que cada vegada es fa servir menys perquè els escaladors cada vegada en saben més i a part de que en saben més, les noves tècniques els permet moltes vegades de no tenir necessitat de fer servir aquestes escaletes, però encara serveixen. Senyor Galofre, ens ha portat aquí tota aquesta mena de tot aquest material d'escalada, però també veiem aquí a la caixa, ens ha portat també la medalla de la ciutat, sí, que va rebre fa uns dies, el 31 de maig. Ara veurem unes imatges d'aquest acte. Tothom quan li dona un reconeixement sempre diu que no se'l mereix o que hi ha més gent que se'l mereix. Sí. En el seu cas, vostè també ho va dir en el seu dia. Ho he dit moltes vegades. A tothom que m'ho diu, dic, a Terrassa hi ha 215.000 ciutadans i, en canvi, me la van concedir a mi. Però alguna cosa serà, no? Sí, naturalment. Pel mèrit d'aquesta medalla, doncs, el Centre Excursionista, l'Ajuntament en ple ho va aprovar, la Diputació m'hi va donar l'apoio perquè jo fa 30 anys que col·laboro amb la Diputació, els bombers també. Vol dir que hi ha unes entitats aquí a Terrassa molt importants que quan es va fer aquesta proposta van dir sí, sí, el Jaume Galofre crec que és mereixedor d'aquest guardó, així de senzill i clar. Un guardó que s'afegeix al Terrassenc de l'any 2010, que després en parlarem, i també l'any 70 va rebre l'esportista de l'any de la ciutat. L'any 72, penso que era. 72, perdó, sabrà més vostè. Un dels mèrits que se li atribueix és la fundació de l'Agrupació de Defensa Forestal, l'any 87, que vostè va convenir a crear o va veure necessari crear arran dels focs de l'any 86 a Sant Llorenç, no? Com es va gestar aquesta creació de l'ADF? En aquells temps ja hi havia uns incendis bastant importants a Catalunya i a Espanya, oi? Però parlem de Catalunya per centrar-nos aquí. Incendis que quan s'arribaven a apagar havia cremat una quantitat d'hectàrees impressionants, no? Però sempre eren en altres llocs. Però va arribar un dia que també aquí vam haver de pagar el peatge. Montserrat, bona part cremada, i Sant Llorenç. Això... Llavors es començava a parlar de les ADFs. ADFs, doncs, són els mateixos propietaris de les finques, acompanyats de l'Ajuntament, i voluntaris que s'oferien per als incendis poder-los atacar abans que arribessin, també colze a colze amb els bombers. L'ADF, els voluntaris forestals, potser sempre arribem una mica abans que els bombers perquè hi estem de vigilància. Llavors, els bombers no estan vigilant, no és la seva feina, no? Però, en canvi, els voluntaris forestals estem vigilant, aviam si veiem fum aquí i allà, ens posem en llocs estratègics i, normalment, els inicis de fum potser els captem abans que ells, no? Després, a l'arribar a ells, doncs ja nosaltres ens retirem o, si no, ens posem a la seva disposició perquè els bombers fem el que ells ens manen. A vegades, amb un cop de vista, ells ja veuen que un incendi el tenen dominat de seguida. A vegades ja és més complicat. I llavors nosaltres portem uns cotxes amb 400-500 litres d'aigua. Això és molt poquet, una manguera t'ho gastes de seguida. Llavors, a vegades ens diuen, mira, us donem aquesta toma, enxufeu-ho aquí i llavors ja nosaltres, amb les nostres mangueres que duiem més la toma de l'aigua dels grans camions que hi ha, doncs llavors podem col·laborar conjuntament amb ells. I arriba algun punt que diu, ja podeu plegar perquè això ja ho tenim dominat. O no ho tenim dominat, no? I llavors passa el que passa, dia, nit i de matí i migdia, no? Aquests voluntaris forestals a Terrassa l'any que ve faran 30 anys, són de l'any 87. Sí, sí. La Junta es va formar l'any 87. L'any 87 faran 30 anys, doncs l'any que ve. Sí. Com ha evolucionat en aquests 30 anys el col·lectiu? Bé, el col·lectiu jo diria que vam començar primer sense experiència, no?
Llavors ens van haver de derrambar una mica els bombers, perquè els bombers sempre n'han sapigut, no? I a més els bombers doncs, ens van assessorar molt, ens van ajudar molt, ens van aconsellar molt, i llavors doncs, fèiem, pels mitjans que teníem, que també eren molt minsos, doncs fèiem el que podíem. Ara, de l'any 87 fins ara, ha donat un tomb molt important. Les ADFs, pràcticament, a cada poble n'hi ha d'ADFs, no? Llavors s'ha fet una federació i quan hi ha un incendi en alguna població, doncs les ADFs de pobles circumdants doncs, van allà a ajudar-se. Les tecnologies també ara s'ha guanyat molt, els mitjans d'informació també s'han posat al nivell i jo diria que l'ADF de 30 anys enrere amb la d'ara, doncs... No té res a veure. No té res a veure. Està clar. Vostè deu ser dels que al mes de març, abril, els deu estar mirant el temps tot el rato, que plogui, que plogui, que plogui, per evitar focs. No aquesta. El que sí, una cosa que potser també ha sigut motiu de que m'hagin premiat, és de que en l'any 87, l'alcalde senyor Royes, que hi havia llavors, va dir, perquè es trobaven que al començar a desplegar mapes del terme de Terrassa no estaven actualitzats. Aquells mapes eren més antics, hi havia pistes noves que no hi eren, hi havia camins que podien ser bons que ja no eren, i llavors em va dir, mira Jaume, fem una cosa, tu que et trepitges el terme per X circumstàncies, ens hauries de fer un mapa on ens hi entenguéssim tot. Jo, aquell desig de l'alcalde, el vaig agafar com un regal per mi, no? Poder fer un mapa, poder dissenyar un mapa. Em van donar mapes vells que tenien i llavors a partir d'allà jo vaig començar a recórrer el terme de pe a pa, no? Camins, pistes, senders no, els senders no hi entren amb aquests mapes, no? I vaig començar doncs a guixar, guixar amb un mapa blanc, amb un mapa blanc, i vaig començar a guixar camins i a mica va començar a agafar importància. Oi? Llavors el problema que vaig tenir, i com m'ho dic jo que un camí és bo i un camí que és dolent, perquè allò és una ratlla al costat d'una altra ratlla i una altra ratlla que es travessaven aquí, però com ho puc fer-ho jo? I llavors vaig tenir la sort de dir, ah, i si ho faig amb colors? I llavors ja va ser la solució. Vaig agafar camins pintats de verd, que hi pot passar qualsevol camió de bomber, per gros que sigui. Qualsevol. De color lila, camins de color lila, hi poden passar només cotxes petits de doble tracció. I llavors hi havia el tercer color, que era el vermell. I allà no hi passa ni Déu, perquè és intransitable, no? Llavors, al pensar en això, ja vaig poder confeccionar el mapa bé, no? I al final doncs, va quedar un mapa que te'l mires i dius, carai, hi ha molt color verd aquí, al·leluia, els tenim bé els camins, no? Aquest sector quasi no hi ha color verd, doncs cuidado. S'ha d'habilitar, s'ha de fer alguna cosa. Sí, s'ha de fer alguna cosa, o vigilar-lo amb més atenció. I això ha anat passant així fins al dia d'avui. I ara encara vaig acabar fa una setmana la revisió de camins i sí, haig de dir ara que amb aquelles ventades es va destirotar tot. Per un cantó, per poder treure la llenya, s'han hagut d'obrir noves pistes. Per l'altra banda, també altres sectors, encara hi ha els pins tombats allà que es aniran podrint. I llavors això ara, a cas d'un incendi, és tenir la gasolina, el foc, allà mateix, no? Aleshores, aquest mapa de camins, vostè cada any el segueix actualitzant? Cada any es recorre tot el parc? Em recorre tot el parc. Tant si puc arribar amb vehicle com no. Nosaltres anem amb uns vehicles petits doble tracció i seguim un camí, però clar, hi ha moments que no pot seguir-lo més. Però aquell camí continua bastant tros. Llavors deixem el cotxe allà,
caminant, anem a veure aviam com està aquell camí. I segons l'estat, li donem un color. I això què ho fa? Durant el llarg de l'any o agafa un període, no, un mes i anem cada dia a fer alguna Quan cosa? Això dura, la verificació dura entre 2 mesos i mig o 3. Pensem que hi ha molts camins al terme municipal de Terrassa, no? I llavors, per l'altra banda, aquests camins, la vegetació, sortosament, tenim una vegetació al nostre país molt ferma, que a pesar de que no plou, que hi ha sequera, que fa vent, la vegetació que tenim sempre avança. I pistes forestals que 2 anys enrere s'hi passava perfectament, la vegetació pels costats i els arbres per dalt, un camí que és perfecte de pis, llavors no hi poden passar els camions, no? O sigui, llavors has d'intentar, doncs, dir-los, cuidado, aquest camí està bé, però la vegetació ja se n'ha menjat. Cada any es repassen uns camins, els que podríem dir es fan servir més, es repassen per deixar-los a punt, per en cas d'un incendi poder-hi fer front. Però queden molts altres camins que no... que cada vegada veus que es va estrenyent i llavors, doncs, en vez d'un color ja n'hi has de posar un altre. Senyor Calofre, vostè va ser president del Centre Excursionista de l'any 82 al 89, 7 sí, anys. Sí, sí. Com va agafar l'entitat i com la va deixar? En quin moment històric d'aquests 100 i escaig d'anys que ja porta el Centre Excursionista? 105, em sembla, o 106, deu portar? 100, portem 100... 106, ho dic bé, és el 1910, oi? 10, sí, 10, 16... 106 anys. En quin moment va agafar vostè l'entitat? Aquests 7 anys, si els agafem dins d'aquests 106 anys, quin període estem? Estem en un període bo? Jo diria... Era el principi de la democràcia, una mica. Ho vaig agafar, sí. Ho vaig agafar en molt bon moment. El centre ja havia començat. Va quedar molt perjudicat després de la Guerra Civil, no? Perquè, en fi, els excursionistes sempre hem sigut una miqueta... amb tendències, doncs, de llibertat i de coses així, no? Llavors, els nous reglaments que ens hi posaven els governs eren molt severs i qualsevol cosa que havíem de fer l'havíem de comunicar, qualsevol conferenciant que venia fent conferències havia de saber qui era i inclús li feien dir, aviam, tu de què parlaràs, això, el centre excursionista, no? I a vegades aquells homes podien dir algunes coses i no ho deien. Però bé, tornant a... Jo penso que el vaig agafar en un bon moment, teníem forces socis, i en aquells 7 anys inclús es va augmentar la quantitat de socis i l'activitat, doncs, es va fer encara més important. També va viure, m'imagino, la creació de grups de cultura popular. Molts van sortir del centre excursionista, no? Geganters, els castellers, sí, sí, sí. Minyons... Això, dir-ho de forma... de broma, no? Però els geganters van sortir del centre excursionista de Terrassa. No, broma no ho és, és veritat. No, home, vull dir, que ningú vegi que allò, jo estic ressentit d'allò, no? Però una gent jove, amb muntanyencs de capa i espasa, llavors van començar això i es van decantar. No es van esborrar de socis del centre, però llavors la seva activitat els hi va entrar pels ulls i feien castells a tort i en dret. Llavors, si nosaltres teníem un equip de muntanyencs ferms, aquest equip se'ns va minvar. I abans no el vam poder refer per altres persones que, com és lògic, van entrant cada any, doncs ens va costar molt. I jo, com a president, deia, és que per què això no hagués pogut començar 10 anys o 15 anys més tard que jo no haguera viscut això, no? En aquell punt vam haver de deixar fer coses molt actives perquè la gent s'anaven a fer castells amb tot el seu dret, i ja, però ara això ha passat i continuem sent amics i la majoria continuen sent socis del Centre Excursionista de Terrassa i fan activitat, no? Però, clar, per fer una activitat puntual també s'ha de ser puntual, perquè si no, llavors, les metes que vols lograr no les pots lograr perquè no tens entreno per fer coses de dificultat. Escolti, vostè té 84 anys, sí. Dic bé? Bueno, falta un mes. Falta un mes, doncs 83.
però en tots aquests anys ha pujat a fer 31 cops la cursa Núria Puigmal. Núria, sí. 19 cops el Matagalls Montserrat, sí. L'últim amb 78 anys fa, sí, fa no res, i ha pujat 50 anys la Neto, entre d'altres mil coses. Jo vaig donar aquest nom, no? I poder més, perquè jo la Neto l'he fet esquiant moltíssimes vegades, escalant per diferents vies, per diferents carenes. Vull dir, la Neto ha sigut la meva nineta. Jo, poder anar a fer la Neto, sempre em anava bé. I ja dic 50 vegades perquè vaig començar a fer la primera ascensió a la Neto l'any 1962. I a la Neto no es caigués un cop a l'any. A vegades la millor estava 2 anys que no hi anava, però habitualment 3 o 4 vegades a l'hivern per esquiar i a l'estiu per fer alguna via d'escalada. Això era la meva nineta. Me'n vaig a la Neto, deia, ja està. Amb tot aquest currículum, si li podem dir així, hi ha hagut algun moment crític, algun moment que hagi realment patit? De dir, d'aquí no me'n surto, o ha tingut por en la muntanya? Home, sí, a vegades tens por, però poder... Perquè jo els llocs que em poso els tinc bastant ben estudiats. No és allò de dir, me'n vaig aquí i bueno, surti el que surti. Jo habitualment, allà on me posava, sabia les dificultats que hi havia, sabia més o menys el material que havia de portar, i allò com de dir, estic atrapat i no sé com sortir-ne, no m'ha passat mai. No solament a les muntanyes d'aquí al Pirineu i als Alps, sinó que als Andes i també a l'Himàlaia, allà on ens posàvem, ens semblava que ho podíem assolir. L'única cosa que teníem, que esclar, era l'altura, que encara que ens havíem entrenat molt, però si anaves a fer un pic de 6.000 i pico de metres, aquí el més alt fa 3.400 metres, o el Mont Blanc, que fa 4.800 metres. No? Oh. Llavors, a vegades, molts esquiadors, o més, molt muntanyencs, s'han trobat que quan han passat ja 5.000 metres amunt, l'aire és molt enrarit i a vegades no pots pujar. Jo, sortosament, tots els que he fet, els he pogut lograr, menys junt, a l'Himàlaia, que a 6.300 metres, més o menys, em vaig enfebrar i vaig haver de tornar avall. Bueno, més val. No he tingut cap desgràcia. I tinc la sort que cap company meu hagi caigut i s'hagi matat sent jo present també. I això, ara que estic a les acaballes, estic molt satisfet de tots aquests anys que no hem tingut mai cap sotrac fort. Vostè diu que està a les acaballes, però aquí el veiem... Sa com un roure. Què fa vostè a la muntanya? Quina relació hi té avui en dia? Bueno, tinc la relació com abans, però amb més petita activitat, no? Jo ara escalar ja no escalo perquè em noto que he perdut una mica de seguretat. Ja està bé, que ja ha fet prou. Sí, i penso que si perds seguretat és millor no posar-t'hi perquè llavors sí que et pot passar qualsevol cosa. En quant a l'altre, d'esquiar i caminar, no, de moment no tinc cap problema. No? Aquesta Setmana Santa vaig anar a esquiar als Alps, a dues estacions d'esquí, que és Les Arcs, Le Plany, que les dues presumeixen de 450 quilòmetres de pistes, presumeixen, unides les dues. Vol dir que allà passes una setmana i no t'ho acabes. Encara et queda per tornar un altre any. I els mesos que no hi ha esquí, mesos de primavera, estiu i tardor, què fa? Va per aquí, a Sant Llorenç, puja la Neto? Sí, a Sant Llorenç, la Neto, el Montseny, la Pica d'Estats, allà on sigui, no? Fer activitat. Sí. Cada dia potser no, però gairebé, no? No, cada dia no. Però cop a la setmana? Cop a la setmana, sí, a vegades 2 cops. Bueno, depèn això, no? M'imagino que pujar a la muntanya tan sovint i amb tanta assiduïtat, d'anècdotes en deu tenir mils, no? De sí, coses que moltes, han passat. Moltes anècdotes. Per exemple, te'n diré una, i que aquesta era una alta muntanya, estava al Perú, i anàvem a fer el Chopicalqui, és un cim de 6.320 metres. No? Llavors,
vaig llogar un portejador, anàvem dues persones. I fins als 5.000 metres l'altra persona em va poder acompanyar. Després allà es va trobar malament i llavors estava el portejador, el meu amic i jo. Però vam quedar, demà farem l'atac. Estàvem a uns 800 metres, 850 metres d'arribar al cim. No? Però, doncs demà a les 3 de la matinada ens aixecarem. Bueno, sí, sí, va dir que sí. Vale. Jo a les 3 el crido, es deia, no sé, Morales, i dic, Morales, va, aixequem-se que d'allòs. I em diu, és que jo no subo. Dic, què dius? Però no m'ho deies fins ahir al vespre. Sí, i per què no subes? Diu, és que vostè me paga com a porteador de tercera, jo soy porteador de primera. Digo, i esto podies decírmelo, no? No, però és que jo no subo. I al final, i ara què faig jo aquí? I vaig dir, mira, Morales, te prometo que cuando bajemos tú vas a quedar contento. Pero ahora no me hagas esto. Sí, sí, es va aixecar i vam fer l'ascensió, va col·laborar estupendament bé. I va cobrar. I llavors, a baix, a Huaraz, quan ja vam fer el poble, Huaraz és un poble com ara podríem dir Viella o Benasque, no? Un poble on hi ha les grans muntanyes allà a la vora. I bueno, vam arribar a baix, li vaig liquidar, li vaig donar propina i bueno, després encara m'escriu ara de lo content que estava. Però el detallet, et busquen el moment crític per tu per veure si et poden treure algun sentiment més. Molt bé, senyor Galofre, se'ns ha acabat el temps, que ara estaríem parlant de muntanya, de muntanya i de muntanya i de muntanya. Gràcies per venir, felicitats per aquesta medalla, ara sí que ho veiem que molt ben merescuda, i que segueixi gaudint de la muntanya i fent aquests camins que tant ajuden els ADFs a controlar els incendis. Gràcies a vosaltres, que ho pugueu veure, que jo pugui continuar, que serà molt bona senyal. Molt bé, doncs gràcies i fins la propera. Gràcies. I vosaltres ens veiem la setmana vinent, aquí al Quarto de Reixa, Canal Terrassa. Que tingueu bona setmana, adeu-siau. Quan penso en tu.